I el de la pinça normalment és el tallador. I ahí tinguem Boussol. Un aplauso per a la quadrilla d'emboladors del Pont de la Figuera que tinguin que fer la seva labor en el bou de després, perquè després d'este bou no soltarem ninguna vaca, farem el bou embolat seguidament. Cuadrilla d'emboladors de la Font de la Figuera que se prepare.